Però jo crec que la manifestació d'avui és un toc d'atenció, és un punt d'inflexió també per un govern que fa un mes i mig que està al poder i que s'ha escarnissat amb els treballadors i les treballadores amb aquesta contrarreforma brutal, un bodrio des del punt de vista jurídic que no generarà ocupació i que detreu drets a tothom. Ens costa molt poder resumir quins drets detreu, perquè detreu la negociació col·lectiva que la deixa en no res, el preu de l'acomiadament que el rebaixa a 20 dies, les causes objectives que són totals, les empreses que podran rebaixar salaris a tort i a dret per no res. Somos la primera empresa de toda Cataluña afectada por la nueva reforma laboral. Es una empresa que, dadas las circunstancias, con la antigua reforma, aunque ya teníamos bastante desprotección, pero sería difícil que se hubiera aceptado el expediente de cierre, puesto que todavía estamos presentando beneficios. Es una empresa sin pérdida. Somos 95 trabajadores indefinidos en plantilla y luego estaríamos hablando de unos 30 externos. El grupo Premium se lo ha planteado, hay otras empresas que llevan generando pérdidas durante 4 años y no les afecta en ninguna medida la reconversión, digamos, que está haciendo el grupo aquí en Cataluña. La primera toma de contacto con la empresa, dada la nueva reforma, es muy frío, la desprotección que sentimos los trabajadores es mucho mayor porque estamos solos frente a los representantes de la empresa y te sientes un poco abandonado por la Generalitat, que entendemos que es quien debería estar allí. Jo vull demanar als polítics responsabilitat i especialment al govern de la Generalitat i a Convergència i Unió, que no es deixin emportar per aquests aires neoliberals, perquè el poble avui, com en tantes altres ocasions, està sortint al carrer i no vol ni l'insult, ni la callada, ni la manca de reconeixement per resposta. I en aquest sentit m'agradaria que demà tots, nosaltres també, amb humilitat, pensant en els aturats, pensant en els 5 milions d'aturats i en els milions de joves que no tenen ocupació, pensant en la gent que pot perdre l'ocupació, seguim a negociar una reforma que realment doncs vagi en la direcció que cal, que és una reforma que generi ocupació i que s'ajudi a canviar el model productiu del nostre país. No es tracta només de fer algun canvi puntual, es tracta de canviar substancialment aquesta reforma que no ens porta enlloc. I la via de les esmenes és una bona via. Podien haver fet aquest debat sense que fos per la via de decret, perquè aquest no és un decret urgent. Urgent de què? Si resulta que el propi president del govern diu que no es crearà ocupació. Si la motivació és la creació d'ocupació, la urgència només és perquè tinguem de tragar a un mes i mig de la lesió del Parlament, a un mes i mig d'un govern que no ens havia dit el programa que faria això, i en aquest sentit és amb el sentit que jo crec que definitivament el govern del Partit Popular, el dilluns, Convergència i Unió, el dilluns, quan faci la valoració dels centenars de milers de persones que sortiran a Catalunya i dels milions de persones que sortiran a Espanya, tindran d'obrir un procés de negociació, perquè si no, la lluita continuarà. El Passeig de Gràcia està de gom a gom. Que prengui nota! Que prengui nota el govern del PP! Però que prengui nota també Convergència i Unió! Això és Catalunya! Que no ens tregui aquest gran èxit de mobilització amb el conjunt de Catalunya!